Abrazar a qui has estimat, somiar, el somni es fa realitat, per canviar una història, un Què en penses? Vols que et diga la veritat? Promeses, promeses, tot són promeses, saps molt bé que no les compliràs. El soldat em va abandonar. Mossèn, adeu! Per un sergent molt ben plantat. Un banquer em va proposar comprar-me un pis per poder-me estimar i sota la lluna de València em va deixar. Una amiga em va ajudar, d'ella també em vaig enamorar. No ets el que busques, em va besar i se'n va anar. No m'enganyaràs, tinc curiositat, i si em vol matar, estem jubilats. Han passat molts anys i si fem les paus sempre l'he admirada, flipat, anat. Tinc un WhatsApp, tinc un mail, una trucada d'Enric. És un geni, mentider, un geni, em mata la curiositat, Enric. Estimada! Sóc la primera a arribar. Sí, sempre tan professional. Raquel, Edu, no cal que es besem, si no, no acabarem mai. Alegria tornar-te a veure, Carol. Enorme l'alegria. Bé, així estem, al teatre. M'encanta. En 10.500, estàs en el compte? He deixat de veure, però gilipolla no sóc. Guillem, tu confies en mi? Cegament! Lluís! Quan vas rebre la teua telefonada, Enric, ho vaig deixar tot. Tot. M'havien oferit estar en Sunset Boulevard, Madrid, 2 anys. Però passa, Enric, ho deixa tot per tornar a treballar amb tu. Lluís, sabia que no em fallaries. Em fa molta il·lusió interpretar el paper de Freddy. Freddy, Tinc moltes idees, Enric. He estat revisant el text i crec que fallen coses. Mira, així tens. Primer acte i segon acte. Això és cosa teua. La música, Raquel. Edu, si em permets, per favor. De sobte un bon dia es va refredar. I què va passar? Que el nostre senyor se la va emportar. Per fi, heretat, Sort, sort, sort. ara ets ric i podràs muntar un gran musical. Sóc un gran empresari Teatral, Això sí que és un caramelet. 3 caramelets. Carameles, Oh, yeah. serem el totalisme. Sí, El nostre nom brillarà en un cartell a Broadway. Tot el món ens coneixerà. Ja no em vull enamorar.